Un dia sortint de l'escolania, que devia tindre uns 7 anys, amb un nen més gran, el Santi Munt, era la festa major de Sant Feliu, i va dir, va, doncs anem a la festa major de Sant Feliu i tal. Jo no sabia ni on era Sant Feliu ni com anar-hi. I em va portar per allà, per les dreceres, per darrere del Brunet. Vam arribar a Sant Feliu, que devien ser les 6 de la tarda o per ahí, i hi havia molta gent de Castellà. Ell, el Santi, va anar amb els seus pares, i jo em vaig quedar per allà sol, bueno, però a l'hora de tornar, que devien ser ja a les 9 del vespre, 10, hi havia una bellesana, l'autocar, que anava a Sant Feliu a Castellà i la gent doncs pujava i marxava, no? Clar, jo no tenia ni cèntim ni res per tornar. I em vaig posar allà a la vora de la bellesana a veure si algú em coneixia i tal, per dir-me, bueno, doncs anem cap a Castellà. Però res, va marxar tothom i ens vam quedar allà, no sé, poder, 30 persones, 40, i bueno, vam fer allà a la plaça que hi ha a l'església, vam posar com una espècie de llençols i vam posar una pel·lícula de cine. Bueno, allà sentat en una pedra, anar mirant la pel·lícula i anar passant el temps, i allà no venia ningú, la gent anava marxant i al final, potser, no sé, vam quedar 8 o 10, no eren més. I eren ja bastant tard, quan em van tocar així una mica l'esquena, i era un veí d'allà a casa, que era el Pèlax, i em va dir a veure què feia allà i tal, que m'estaven buscant, que no sabien on era, i bueno, els meus pares preocupats, i res, ja vaig començar per la carretera a baixar cap a Castellà, ja hi havia el meu pare que pujava, i el primera bona nit va ser una bufetada que no vegis. I jo per davant del meu pare i dels dos que venien a darrere, i anar-me dient, ja veurà quan arribem a casa. I quan vaig arribar a casa, doncs clar, allà tothom molt preocupat, la meva mare plorant, i res, rentar una mica i cap al llit a dormir,